mentre el sastre li prenia les mides. Don Alfredo Roure fos, amb posat de resignació i alhora d'arrogància. Una arrogància que el caracteritzava, fins i tot en situacions trivials com aquella. Fitava, per damunt de les petites i allargassades ulleres recolzades a la punta del nas, la seva pròpia figura, grossa i baixa, reflectida en un gran espill. No se entretenga a más de la cuenta, por favor. No se preocupe, ya sabe que siempre lo hago lo más rápido que puedo. No hi havia manera que s'avesàs a una rutina a la qual havia de sotmetre's amb certa regularitat, malgrat que des de la infantesa havia portat vestits confeccionats per bons sastres. Sastres dels que apenes en quedaven, sastres de confiança, polits, educats, detallistes. Sastres amb el coixinet de les agulles al braç i la cinta mètrica penjant del coll. Sastres de nissaga de sastres. Sastres que vestien els homes dels estaments poderosos de València. Sastres que tan bon punt un client entrava per la porta de l'establiment, sabien el que volia, per la senzilla raó que tots demanaven el mateix. Teles de qualitat, tall clàssic i exquisit, eficàcia, poques preguntes, cap mena de complicitat. Cuanto menos tiempo nos ocupe, mejor. No s'hi acostumava, tot i que tenia 75 anys. Massa anys, pensava. Des d'en feia uns quants. Estava convençut que hauria sigut millor morir-se més jove, quan encara conservava força i vigor, quan es trobava en la plenitud de la vida i controlava els seus afers. Igual que el seu pare, que faltà en el moment de més gran esplendor de la seva trajectòria. Íntimament, ja s'havia confessat que havia perdut capacitats físiques i intel·lectuals, que el cos i els reptes diaris se li escapaven de les mans. Intentava dissimular-ho tothora, tanmateix, encara no li havia arribat l'hora de retirar-se dels càrrecs que ocupava. Els seus vestits havien de ser exclusius, ningú no els havia de portar com ell, encara que fossin de la mateixa botiga. I no és que es considerés presumit. Bé, una mica, encara que la complexió no li ho permetés gaire. És que aquests terns li corresponien per posició i dignitat, per classe. No una classe adquirida de nou ric, sinó una classe innata, natural, com deien els llepaculs que tenia al voltant, que haurien matat per tenir la mateixa classe, és a dir, la mateixa quantitat de diners, i que pensaven que acostant-s'hi i afalagant-lo podien aconseguir per contacte ni que fos un pessic de classe, i per la seva magnanimitat, existent només al cap dels aduladors, unes quantes monedes. Ell era el cap d'una il·lustre família de l'alta burgesia, una família culta, refinada, liberal i fins i tot valencianista. Ara bé, de parlar valencià, poca cosa, 4 tòpics i alguna dita bròfega per caure en gràcia quan calia en determinats cercles polítics i culturals esquerrans i defensors de la identitat pròpia, als quals, fins i tot, ajudava econòmicament i se n'aprofitava traient-ne sucosos interessos sense que entrassen dins.